Hola, amics del Club del Vi. Bon any nou, us vinc a presentar els vins del Club del Vi del mes de gener. Comencem pel vi blanc, Quinta Luna 2019, un vi de Segovia, no és Rueda, però sí que és un verdejo. És vino de la tierra de Castilla y León, verdejo elaborat amb un 60% de raïm prefiloxèric, o sigui que estem parlant de 100 anys d'edat, i un 40% de raïm verdejo jove amb certificat ecològic. És un vi blanc elaborat pel celler Ocean, que és propietat del reconegudíssim celler Pago de Carraovejas. Us sona, veritat? Doncs és un excel·lent vi, és el vi jove de la casa, i estem parlant de vinyes situades a certa altitud, com us he comentat, prefiloxèriques, en un clima fred, extrem, estius calorosos i ben secs, hiverns encara més secs i molt freds. Són sòls pobres, amb sorra, sorrencs, pissarra i amb molt poc rendiment, o sigui que extreu un raïm concentrat, madur, fresc i alhora molt sa. I què us haig de dir? És un vi elaborat, fermentat en inox i contacte de les pells durant més de 3 mesos, buscant una mica el batonatge, buscant una miqueta el remogut per donar-li certa densitat. Reposa un temps més a bodega i després en boca ens trobem un vi fresc, concentrat, amb una fruita madura. No és el clàssic verdejo superaromàtic, aquí trobareu una punta més d'acidesa i de frescor. Un recorregut suau, dens, un toc mineral, aquesta carnositat que li aporta també la pell, i maridatges. Jo trobo que això va perfecte amb una quiche de verdures o una pasta de full amb salmó. Maridatge una miqueta més original que el típic arròs amb bogavante, que també li pot venir molt bé. Així que gaudiu-lo i salut i feliç any!